por favor. Escolta, Jair, hi ha un munt de gent que ens demana els autors o la cobla responsable d'aquesta versió d'Indiana Jones sardanística. La Sardana Jones, que li diem nosaltres. És John Williams, no? Nosaltres ara ben bé el nom de la cobla no el sabem, l'estem buscant, però si hi ha algú que té pistes o hi ha algun membre de la cobla que ens està escoltant, que ens ho faci saber i li direm. Perquè t'ho juro, que és de crac, això. És boníssim, perquè no només han fet versions d'aquestes, sinó de Star Wars, de Superman, de moltes altres pel·lícules conegudes. I crec que fins i tot fan un encadenat que no paren mai i sempre estan fent bandes sonores. Jo estic esperant que facin la de Mario Bros. Home, aquesta serà bona, eh? Oh, ja ho demanaré. I la de 12 monos. Amb gralla. Amb gralla. Voleu folklore català avui o no? Home, sí. La setmana passada vam parlar del Fort Farell, que era el gegant del Pi. Era el gegant del Pi. Era el nom original. Que sàpigues que ja ens acompanya també en Jordi Ventura, que no és el gegant del Pi, però és una persona bastant alta. I ben dotada, segons el tòpic? Es va desmentir, eh? Es va desmentir. Doncs no sóc alt. No és tan alt, no és tan alt. Yo soy muy reguetelito. Bueno, està la nostra categoria de calvos amb les dents tortes i alts, no? Sí, o sigui que tots allà mateix. Tots hi cabem, tots estem englobats allà dins. Nois, avui els minairons. Epa! Ep! Bonics aquests, eh? Bonics. No ho han prohibit a Suïssa, això. No era això. Encara no, però tot arribarà. Tot arribarà. Han començat amb els minarets i acabaran amb els minairons. Els minairons estan a la categoria d'éssers no petits, sinó diminuts. Espera, que ara el Víctor vol ensenyar-nos altres variants de la cobla musicada, aquesta. Veus? Lo que el viento se llevó. Però sabem qui són, Víctor, aquests? Ostres, a mi, lo que el viento se llevó, si ja se'n feia llarga, imagina't amb aquesta música, saps? Llargs! Mare meva. Curts! Salta! Mira. Home, No, si és que no té desperdici. per favor, si us plau, que truqui al graller major d'aquesta cobla. En fi, estàvem parlant dels minairons. Sí. Recuperem la sintonia original i després diem el nom de la cobla, si sou tan amables. Gràcies. Ara, perfecte, aquesta. Els minairons són de la família, valgui la redundància, dels familiars. És a dir, Sí, home. són gent petita que et demana feina i si no els hi dones, catacroker. Et rebenten. Són bitxos de Lleida, atenció, que la lien molt fort i per això n'hem de parlar. Descripció. A veure. Són molt petits. Tant, però tant, que en una caixeta de guardar agulles, la teniu present? Sí. Hi queben 15.000. Ni un més ni un menys. 15.000, eh? Justos, Si entra un més, rebenta la caixa. Mirats amb lupa, això sí, amb lupa, suposo que serà una lupa del segle XVIII, és a dir, molt gran, tenen aspecte humà, barretina i folar. Molt bé. Us sembla bé, no? Són Un aspecte- són catalans, eh? Catalans allà dalt. I el folar m'agrada molt. El folar de color lila a sobre, Epa, Això és molt una característica, em sembla que el Dunyet també portava un folar lila. O sigui, Molt bé, té molt a bé. veure. Tant el dia en tendències, eh? Amb un folar es porta molt. Home, es porta molt ara de seda. Els minairons neixen de l'herba manaironera. Qui ho hauria de dir, que l'herba manaironera era la que engendrava els manairons, Poc que ens ho esperàvem, això. Sí, no, la gent, t'ho juro, abans eren més innocents. Anomenada també herba de Sant Joan, ja que floreix la nit del solstici d'estiu. Ja està, és que s'acumulen tantes coses a la nit de solstici d'estiu que no sé com donem a l'abast. No, és que, escolta, si vols trobar a totes les bèsties que surten la nit de Sant Joan i matar bruixes i vampirs i tot, o sigui, has de ser 70 persones. I en cotxe, A l'herba manaironera aquesta creix en coves guardades per gegants i dracs, o sigui que no és fàcil accedir-hi, en principi, que només deixen passar al punt de mitjanit. Si a les 12 en punt estàs allà, t'obren la porta. Vinga. Això sí, I què? Sí. I què vol? Doncs mira, algunes versions més senzilles indiquen que aquesta herba no és altra que la falguera. Caram. O sigui, que de la falguera surten els minairons. En Sí. fi. El cas és que el seu aspecte és, atenció, quan s'ajunten tots, quan surten de la caixeta d'agulles, és el d'una massa de fum negre que va arrasant tot el que troba. Ei, És alt, Exacte. calvo i té les dents així com a tortes. No, no. Els minairons, si heu sentit el que he dit, són el fum aquell de Perdidos. ara tot quadra. Si ja ho sabia jo que això acabaria patant a Catalunya. Què passa? Comença una illa del Pacífic i acabarà patant a I Catalunya. està passant allà a dalt. Nois, si a Perdidos sabessin que l'únic que han de fer és encarregar-los feina en aquesta bola de fum, s'arreglaria tot. Però és que, escolta, com està l'Estatut al Tribunal Constitucional? Perdido. Exacte. Si és que tot quadra. Exacte. Ara començaran a sortir jutges del tribunal allà, a aquella illa, ja ho veuràs. Sabeu on viuen els minairons? On? A les canyes.
En una canya, no una cervesa. No, a dintre les canyes. Quan talles una, per errors, tu estàs allò tallant canyes, que és el que fas els dissabtes. Home, i tant. I quan en talles una, surten i diuen tots alhora, atenció, els que càpiguen allà 200.000 alhora, diuen, què farem, què direm? És molt interessant, això, S'ho pregunten entre tots. No, t'ho pregunten a tu, a tu. Què farem, què direm? Noi, que és el que em demana un barman d'aquí al poble, què farem, què direm? Què direm, noi? I el de sempre, noi! O els hi dones feina o et rebenten a hòsties, que és el que fan aquestes bèsties. Els pagesos catalans, que són molt llestos, ja estaven advertits i deien, atenció al que deien, deien, agafeu pedres. Sí. I fotien unes masies de collons. Clar, que és el que passa. Per això Catalunya està plena de masies que no estan preparades perquè hi visqui una persona allà, sinó un tio de 5 metres. És veritat. Què són això dels sostres de les masies de 6 metres? Són fantàstiques. Hi ha unes masies tan boniques i tan desproporcionadament grans. No, tu saps el que és escalfar allò a l'hivern? Ah, no, això també, I et posen una xemeneia d'un pam. Què collons has de fotre amb allò? Què va passar? Que no els hi van encarregar els menairons, les xemeneies? No, es veu que ja els arreglos de dins els feien ells. Els encarregaven. Només feien l'estructura, els menairons, Total, què feien aquests pagesos ultra rics? Doncs passaven la canya de pares a fills i diuen, exacte, que la fortuna de Catalunya prové dels mineirons que han treballat com a negres a canvi de res. De fet, hi ha una llista de ricatxos que s'hi han fet gràcies als mineirons. I això està escrit, Això està al registre. Mireu, que ho tinc aquí. El Forbes, però de la Catalunya sagrada. Sí, senyor, i tots gràcies als mineirons. Per exemple, Joaniquet de Forcat, ric gràcies als mineirons. Teixidor d'Aulet, tal. Xullat de Perves, que sembla que estigui parlant en romanès, un que deia xullat. Doncs devia tenir els cabells llargs, aquests. O en Jaume de la Torre de Capdella, etc, entre d'altres. De tots aquests ganàpies, atenció, n'hi ha un nom propi que sobresurt, que és en Marçal de Ferrera. Epa. És dels pocs que s'esmenta pel nom i expliquen que quan anava a jornal pels pobles de la Coma de Burg, que això crec que està a la Tierra Media, arribava al Prat, el tio, s'arrencava davant de l'herba i llaurava, però com un dimoni, Carai. O sigui, tot el dia rebentava tots els camps que hi havia al voltant i després li preguntaven si era veritat que els mineirons eren els que li feien la feina. I sabeu què responia? Què deia? Deia, saps qui són els meus mineirons? Quins? Bona dalla i bons collons. Bueno, con Dios.